La Generalitat de Catalunya recapta i gestiona directament el 9% del que paguem en impostos. El 91% restant se'n va a Madrid. Els impostos que gestiona la Generalitat són principalment els de successions, donacions i transmissions patrimonials. Els que traspassen riquesa entre generacions i de Catalunya cap a l'Estat. Però en lloc d'exigir una reforma del finançament, els governs autonòmics successius han optat per crear nous tributs sobre els catalans ja sobrecarregats. I aquí arriba la paradoxa, molts catalans que pateixen directament les conseqüències d'aquest sistema voten a favor dels partits que el defensen i el perpetuen. Perquè en política, dominar el relat i la comunicació és més poderós que tenir les dades al teu favor. Sempre, en tots els països. Segueix Cat Futur.